Molt bona tarda a tothom. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Em plau també donar la benvinguda especialment a les dues persones que m'acompanyen a la taula. A la senyora Maria Mercè Santmartí, directora general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, i al senyor Joaquim Clavaguera, director general d'Execució Penal de la Comunitat i de Justícia Juvenil. Vull també, també disculpar l'absència del director d'aquest centre, el senyor Xavier Hernández, que per motius d'agenda no, no ha pogut avui presentar aquest acte. Com que hem vist per les inscripcions en, a, en aquesta sessió d'investigació que són moltes les persones que veniu de fora del departament, unes breus, breus paraules només per presentar-vos a aquesta institució on ens trobeu, una, on us trobeu ara mateix. El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada és un organisme autònom que depèn del Departament de Justícia. Va ser creat fa 30 anys amb l'objectiu de contribuir a la millora dels serveis finalistes que presten les direccions generals del Departament de Justícia i prioritàriament aquelles de l'àmbit de l'administració de justícia d'una banda i de l'àmbit d'execució penal per una altra banda. Aquesta contribució a la millora al centre la du a terme a partir de dues activitats fonamentals, que és la formació dels professionals que formen part del departament, per una banda, i la recerca aplicada per una altra. Tenim una petita però molt activa unitat de recerca en l'àmbit d'execució penal que organitza, que organitzem periòdicament aquestes sessions d'investigació. Eh? També presentar-vos el producte de sessió d'investigació perquè més o menys trimestral, trimestral, trimestralment a la nostra web podeu trobar informació sobre sessions que anem fent de presentació de resultats. La sessió d'avui té però un component un tant especial perquè la recerca que es presenta respon o s'emmarca en un acord de col·laboració entre les tres direccions generals que veieu representades a la taula, la Direcció General d'Atenció a la Infància, en l'àmbit de Justícia Juvenil i el propi centre d'estudis, un acord que té un ampli abast, però en, entre les múltiples eh, diguem, activitats que es desenvolupen en, en aquest marc hi ha l'activitat de, de formació i també la de recerca. Ja fa un parell d'anys eh, es va decidir per part de les tres direccions generals prioritzar aquest tema, aquest tema que ens ocupa avui, que és el de la victimització d'infants i joves que estan en, atesos per serveis d'infància o de justícia juvenil, per dos motius fonamentals. En primer lloc, perquè no hi havia cap precedent, cap informació prèvia, cap estudi previ sobre quin era la, la victimització en aquests col·lectius, tot i que hom, qualsevol de vosaltres, pot pensar, pot imaginar o pot eh, tenir la hipòtesi de que eh, sent col·lectius d'especial vulnerabilitat doncs, és previsible que la victimització sigui, sigui alta però no teníem dades, ni, eh, ni dades sobre l'índex de victimització, ni sobre el tipus de, de victimització patida per aquests, per aquests menors i joves, o infants i joves. Això era diguem, una, un objectiu immediat, però com us deia, a, a aquest centre hm, enfoca sempre la, el que és la recerca, la millora dels serveis, i per tant l'objectiu o finalitat última d'aquesta recerca que avui us presentem no és altra que tenir aquest coneixement per millorar la intervenció. Per tant, a partir d'aquesta recerca és un repte per a les direccions generals el veure de quina manera es pot reduir aquest grau de victimització, pal·liar les, els seus efectes o fins i tot doncs, treballar per la, una major resiliència dels, dels infants i joves que, que són atesos per aquestes direccions generals. Així doncs, aquesta recerca comença a gestar-se fa dos anys en, en, en el marc d'aquest acord entre les tres direccions generals i eh, un cop ja es decideix que el, el tema és important i cal tirar-ho endavant, doncs contactem amb les persones que han, han dut a terme eh, la recerca que és el grup Grevia de la Universitat de Barcelona. És un grup de recerca que ja havia treballat amb el centre anteriorment amb, o ja havia presentat altres projectes aquí que ens mereixien tota, tota mena de respecte i de de consideració i per tant vam connectar amb ells i vull dir que el producte final resultant del treball de, de, de les autores de la recerca doncs és un producte francament de, de molt alta qualitat per tant felicitar-les en primer lloc amb elles per aquest treball fet però també voldré destacar que ha estat no només un producte bo sinó un procés molt ben portat a terme, un procés en el que han intervingut en primer lloc les autores, però també un grup de suport que les ha acompanyat amb un representant de cadascuna de les, de les direccions generals, per part de la Direcció General d'Atenció a la Infància, la senyor Araceli Lázaro, per part de la Direcció General de Justícia Juvenil, el senyor Andreu Estany, i per part del Centre d'Estudis, el senyor Manel Capdevila. I bueno, també doncs, han fet un treball tant a nivell organitzatiu eh, com a nivell també d'anàlisi de resultats, confecció de, de, de propostes i, i conclusions, doncs penso que un bon, un bon treball d'acompanyament i de suport a l'equip principal de recerca. I amb ells, doncs, tots els professionals que des dels diferents serveis d'en dues direccions generals, per suposat, han contribuït també a fer possible aquest estudi. Agrair i felicitar a tots plegats doncs, doncs el que això hagi pogut arribar a bon port i els, ja dic, els, els resultats són tinguts, però també el procés fet que a vegades és fins i tot més, més important que, que els resultats. Bé, jo per part meva res més i passo la paraula a la senyora Mercè Sant Martí, directora general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència. Bé, moltes gràcies, director general de, de Justícia Juvenil i cap d'àrea no? de, del centre de formació i companys doncs de, tant de la DGAIA com imagino que també hi ha del Departament de Justícia, gent del món acadèmic, experts, de, del nostre país. Com deia la Marta i com bé diu el programa d'aquesta jornada d'avui, doncs, eh, en un moment determinat de, doncs, de la història tant de, de la de Gaia com de Justícia Juvenil com de vosaltres, es va prendre aquesta decisió eh, el 2012 de que es valorava la necessitat de buscar i col·laborar de forma conjunta doncs, per cercar eh, aquestes recerques conjuntes d'infants i adolescents en el nostre país, i es va signar un acord de col·laboració entre els tres departaments. Pel que fa especialment, i, i que és aquell fil conductor que sempre com a administració vola doncs, eh, no? per damunt dels nostres departaments, és el tema de la victimització. No? Nosaltres fem unes actuacions en defensa i en protecció, doncs, en el nostre cas, d'uns infants i adolescents, i sempre doncs, aquella pregunta de si nosaltres realment, institucionalment, estem fent la feina més enllà de, del que s'està fent doncs, a les seves cases, no? de dir què, què podem nosaltres no afegir eh, en aquestes personetes doncs, que ja han estat víctimes o ja tenen una fragilitat per la situació de la que venen. No? I en aquell moment doncs, es va decidir, d'entre d'altres temes que, que estan fent de recerca, fer aquest estudi de victimització. Jo vull felicitar les persones doncs, que en aquell moment van prendre la decisió i no tan sols, com deies, no, no és tan sols decidir. No? Sempre diuen que un emprenedor, que tots tenim 30 idees bones cada dia, però l'emprenedor és aquell que, que la porta a terme. Doncs, en aquest sentit, doncs, aquestes persones que en aquell moment veu decidir portar-la a terme. Com dèieu, doncs, aquest estudi contrasta eh, tot el tema de victimització, tant els joves ingressats en els centres de la direcció general com els de justícia juvenil, com també es comparen doncs, els resultats eh, amb la població doncs, que no està en risc i l'impacte també d'aquesta victimització en la seva salut mental i doncs, l'acumulació d'experiències d'aquesta de, violència interpersonal identificant doncs, un grup de, de múltiples conseqüències adverses que en poden venir tant de, de caire emocional com social. En aquest estudi, a part d'aquesta feina que s'ha fet, doncs, que ara ens presentaran i que tots tenim moltes ganes d'escoltar perquè hem anat sentint pinzellades però que si realment tenim ganes de ser-hi presents, doncs és molt interessant també la part de, de proposta de millores no? d'aquestes experiències. Més enllà doncs, de, de que ens hem de felicitar plegats perquè nosaltres, la gent que estem a l'administració, som responsables de, de fer aquesta feina interdepartamental. Nosaltres estem ara amb el pacte per la infància i sempre diem doncs, que més enllà d'aquest pacte que es va aconseguir a nivell de país, estem aconseguint assentar doncs, set grups de treballs de professionals d'una forma molt interdepartamental i molt transversal que dona i que, i que fa aquest marc no administratiu també amb, col·laborant amb els ens locals doncs, més enllà de, de la feina que nosaltres tenim la responsabilitat i l'obligació de fer, no? de dir nosaltres tenim un usuari davant amb un problema determinat i hem de ser capaços les administracions de, de cruzar i d'enriquir de, els nostres coneixements des de diferents mirades per arribar doncs, a donar-li, en aquest cas, doncs, les polítiques públiques més adequades, en aquest cas, en aquest infant i adolescent. Per tant, sí que m'agrada posar en valor doncs, la importància de que aquesta recerca s'hagi fet entre dos departaments i que els resultats doncs, en aquest, aquesta tarda no, els puguem recollir i introduir-los a la nostra agenda eh, als dos departaments. També, eh, voldria animar no, a, fer aquestes operatives i aquestes formes de treballar en un futur. No? Jo crec que avui és un pas, però ho hem parlat moltes vegades amb la gent que treballa a Mila de Gaia, que hem de tots plegats cercar, donar continuïtat a aquesta part de recerca i del món acadèmic, gràcies no, que tenim gent que està molt lligada, doncs, donar aquesta continuïtat més aviat, més enllà de la política de l'administració, doncs, cercar aquest valor afegit que és la recerca al nostre país i que a les administracions doncs, tenim aquesta carència que, que no ens hi recolzem poc, prou, doncs per tant, doncs, posar en valor i, i continuar també amb aquests plans de recerca i buscar els recursos des d'on sigui necessari perquè realment eh, el tema, i crec que la nostra administració i el nostre país s'ho mereix. Jo volia, com, com ha fet la Marta, doncs, agrair al centre d'estudis, tant el Manel Capdevila com la Marta Ferrer, i l'Aina Itziar Coloma, doncs la feina que han fet, així com a l'Andreu Estany, Estany, del Departament de Justícia Juvenil, i com no a l'Araceli Lázaro, que avui ho dic bé perquè moltes vegades em confongo amb el cognom, i el Joan Llossada, de la nostra direcció. També doncs, agrair a, a tota la, la suma de centres nostres, de CRAES i de centres d'acollida, així com també ja doncs, en els centres de justícia juvenil i els equips, per haver-se posat doncs, ajudar no, aquesta concreció en l'encàrrec i, i, en el projecte, en, en configurar l'equip, en, en estar obert, no? perquè moltes vegades és una cosa és el que pensem l'administració, després el que vol fer un equip de recerca, però finalment doncs, si la mostra o oh, quan arribem a fer el treball de camp no hi ha aquesta predisposició, doncs l'informe o el treball no, vol, no tindria sentit. Per tant, doncs els agraeixo la predisposició i la participació activa també a tota la gent que cuida dels infants i adolescents, en aquest cas de la direcció general, per haver-se posat doncs, també colze a colze a treballar amb la nostra gent. Em diuen que fins i tot heu ajudat a validar doncs, aquest informe, per tant, agraïu-vos-ho com a directora a aquesta feina que heu fet. I com no felicitar doncs, a la Noemi Pérez, a la Judit Abad i a la Georgina Aguilera, i donar-vos doncs, les gràcies com a De Gaia i també com a tutelars no?, d'aquests infants i adolescents del nostre país, perquè doncs, realment és un deute aquest que tenim de quan realment els traiem en aquests infants i adolescents del seu entorn, no? perquè els hi suposa un patiment, doncs evitar al màxim nosaltres no sumar, no? en aquest cas, no sumar eh, en el seu patiment i en aquesta fragilitat coses que tot i volguem fer molt bé, doncs a vegades no, no, no en sabem prou. Per tant, jo crec que aquest estudi és un, un esgraó més que pujarem tots plegats, i que agafem les recomanacions que presentareu eh, després com full de ruta en el nostre sistema de protecció i per incorporar-los doncs, a, a tot el servei de polítiques públiques que estem fent des del desplegament de la llei, des del pacte per la infància, doncs, incorporar aquests estudis transversals i, i, i ja us demano doncs, que, que a nivell dels grups de treball que hi ha dins del pacte per la infància, doncs, també puguem d'alguna manera buscar aquest link, aquest enllaç amb aquest estudi, amb aquesta convoluta d'expertesa que que he obtingut en el treball d'aquests dies. I jo res més, moltes gràcies i a disposar. Gràcies, directora. Doncs té la paraula el senyor Joaquim Claveguera. Bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, afegir-me totes les felicitacions que tant la Marta com la Mercè us han dirigit a tots, els eh? que heu intervingut, els que heu participat, a les autores, etcètera i per tant doncs, eh, amb, amb ara és la brevetat dono per reproduir aquest agraïment que ja, ja us han fet extensió eh, en segon lloc bé, eh, les, les víctimes tot el tema de victimització és un tema que està incorporat a la meva direcció general com, com bé sabeu eh, em permet la, la visió a través de l'oficina d'atenció de la víctima de l'altra part del delicte, és a dir, no solament en la direcció estem tractant doncs, les mesures penals alternatives, per tant estem parlant de comissió de delicte o de justícia juvenil, sinó que també doncs, el, el tenir l'abartent de l'oficina d'atenció de la víctima permet veure aquesta perspectiva del delicte, de l'execució penal des de l'altra banda, no? que segurament, doncs, si no, difícilment tindríem el, el, el coneixement que en aquest moment doncs, doncs tinc. Aquest estudi ens posa la víctima en el propi infractor, eh? dintre de les justícies. per tant, és una, una visió nova, és una visió que, que sabíem que evidentment existia, però ara tenim dades, tenim dades i evidentment ens permet una visió segurament a partir d'ara diferent a la que tenim. Hem de dir que ja us, ja posarem les dades, etc. No? però els que hem tingut l'oportunitat de llegir aquest informe, de veure doncs, per on han anat els, les, les, les la investigació, etc. doncs les xifres són les xifres que d'entrada són o sorprenen, no? i sorprenen el que, com jo, doncs no té un coneixement previ ni té estudis previs a, respecte a la matèria. No? però la veritat la veritat és que arribes a, a, a unes, a unes determinades de conclusions de que tant des de la Direcció General d'Atenció l'Atenció a la Infància com des del Departament de Justícia, doncs en el moment en què intervenim, aquesta actuació fa que hi hagi una, una, una reducció, almenys el que és el que jo interpreto de, del que he llegit. El qual vol dir que, que, que alguna cosa estem fent bé, estem fent bé malgrat totes les crítiques que diàriament rebem per la feina que, que estem fent, doncs això demostra que portem una tasca que no és d'avui, sinó que és de molts anys. Jo sempre dic que són dues matèries en la qual, si sí, no quin hagi sigut el govern, hi ha hagut una línia continuista. Eh, amb la banda que jo conec d'execució penal, doncs, doncs, eh, la puc afirmar amb, amb causa, eh, dir, doncs, escolta, hi ha una sèrie de programes que s'han pogut portar al llarg de tots aquests temps, i aquesta línia continuista, aquesta línia de que no hi ha hagut una discussió política sobre el que s'havia de fer, doncs, també té reflexa en les actuacions que es veuen venir d'aquest informe. Per altra banda, eh, d'aquest informe jo també he volgut buscar algun punt crític, no? I, i, I ja anuncio, anuncio, no? Perquè pel debat posterior, com que tinc ara l'oportunitat de dir-ho, doncs que eh, bé, eh, hi ha un, una sèrie de qüestions que, que a mi em, em preocupen, de lectures que es puguin fer posteriorment, no? I una d'elles és que Eh, des de les dades que tenim de victimització eh, comunitària o de la de Gaia, el, el target de nois i noies, eh, diguéssim, que han entrat, són de 12 a 17 anys, i amb justícia juvenil, obligadament, estem en 14 i 17 anys. No? Per tant, aquest decalatge de, de, de 12 i 13 anys pot donar al meu entendre, alguna lectura equivocada de les dades comparatives. Per tant, més que la comparació de dades, per mi l'important són les dades amb si mateix que surten de Justícia Juvenil o les dades que surten de, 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 diguéssim, de centres de la DGAIA o les dades que surten de la comunitària. Però la comparació de les dades a vegades pot portar a lectures comparatives eh, que poden ser mal interpretades des de fora quan sabem que normalment doncs, que, eh, si demà hi hagués una, una notícia sobre aquesta jornada, doncs segurament buscaran la xifra eh, aquella que pugui cridar l'atenció, que pugui ser objecte d'un titular. Per tant, sí que amb això crec que tots els que hi treballem en, aquesta, en, aquesta, en aquest àmbit, en aquest estudi, els que hem d'aplicar-lo, hem de ser molt curosos amb les dades que estem utilitzant, amb la seva comparació i en què no hi hagi una mala interpretació d'aquestes dades. Aquest estudi és una novetat, insisteixo, una novetat que considero molt positiva, una eina més de treball, una eina més de treball que incorporarem en els nostres programes, eh? és a dir, en els centres de justícia la base, tal com, com ens diu doncs, l'article 25 de la Constitució, és la reinserció i la reeducació, i per tant eh, ens ha d'ajudar a que aquestes xifres de victimització doncs si hem de modificar algun dels programes que van enfocats a la reinserció i la reeducació per tenir en compte aquestes experiències prèvies, doncs els incorporarem, els treballarem i per tant novament us pues, agrair a tots els que heu participat en aquest treball, especialment a les autores d'aquest informe, d'aquest document, no és doncs la seva feina. També felicitar-vos, doncs, com sempre, a tots els que assistiu a aquest acte. No? Doncs sempre és, és un plaer, eh? i pels ulls, veure una sala plena com aquesta en una jornada que la majoria doncs, ja no esteu en la vostra jornada laboral i per tant agrair que dediqueu part del vostre temps a venir aquí a, a, a formar-se i a escoltar un informe com el que avui ens presentaran. Eh, moltes gràcies i hauré de marxar una mica abans de les 6, per tant és possible que no acabi de sentir tota l'exposició de l'informe i em perdré el, el debat. De totes formes, la gent que està aquí del meu equip, demà ja els demanaré la corresponent explicació de tot el que ha passat. Moltes gràcies a tots.